jocs infantils, festival de pallassos o un concurs de destapar ràpid la botella de cava. Tot tipus d'activitats per a totes les edats que converteix la festa de l'Aplec en una festa lúdica i familiar. Ara estem aquí jugant amb aquests jocs que ens han picat. Ara fem teatre, és a dir, en definitiva no és només per els grans, sinó que els petits també disfruten una barbaritat en totes aquestes festes que ens munten i totes les activitats que tenim avui en dia. Aquest joc és que tu tens que bufar i tens que intentar encertar la pilota amb un forat que hi ha. Aquesta tarda he estat jugant amb els meus amics. Hem vingut aquí a jugar perquè han muntat aquests jocs. Les ganes de passar-ho bé i gaudir de l'Aplec inunda d'alegria totes les parcel·les, tot i que hi ha d'altres penyistes que busquen el seu racó per recuperar energia. De l'Aplec que m'agrada el trobar-me tota aquesta gent, el veure a tots els meus amics des de fa tant temps, l'ambient, el menjar, el bon rotllo, no ho sé, m'encanta l'Aplec. Que és maco, amb la família, veure com va creixent la canalla, que entren a la festa, que passen a davant i que hi ha un relleu, és una cosa molt bonica, la veritat. Pues, entre cometes, pots fer el que no et deixen fer durant tot l'any. És una època de despreocupació total, d'oblidar el problema diari i tot l'estrès que ens porta. Perquè t'ajuntes amb gent que potser només veus any a any i tens molta amistat, però només te veus aquí. Descans o disbauxa, tothom busca la seva manera de preparar la segona nit festiva, que es preveu molt i molt llarga.